extraordinaris a la directora general de Relacions Institucionals i de Relacions amb el Parlament del Govern a les Illes Balears, Francina Ramis. Endavant, quan vulguis. Bon dia a tots i a totes i moltes gràcies per estar aquí. És un plaer donar-vos la benvinguda a aquesta jornada que forma part de la trobada euroregional Cooperar per Transformar, organitzada per l'ARCA, l'Euroregió Pirineus Mediterrània i la Generalitat de Catalunya. En primer lloc, permeteu-me excusar l'assistència de la presidenta del Govern de les Illes Balears i presidenta de l'Euroregió, Marga Proens, així com del conseller d'Agricultura, Pesca i Medi Natural, Joan Simonet, ja que avui celebren el Consell de Govern i no s'han pogut desplaçar-se fins aquí, però m'han demanat que us traslladi el seu suport explícit i el seu compromís ferm amb el sector pesquer dels nostres territoris. Avui, dia 28 de novembre, és una data especial. La Unió Europea celebra el Dia de la Mediterrània. I no hi ha millor ocasió que aquesta per posar al centre totes les qüestions que com a regions mediterrànies compartim i que reclamam una resposta clara i valenta de les administracions públiques. Des de l'Euroregió Pirineus Mediterrània, conformada per Occitània, Catalunya i les Illes Balears, varen decidir crear un grup de pesca el mes d'abril, quan les Illes Balears varen assumir la presidència d'aquesta entitat. La necessitat d'unir esforços per fer front al futur de la pesca mediterrània ens ha duit a mobilitzar-nos avui aquí i per actuar. En aquest sentit, en el mes d'abril, l'Euroregió va adoptar una declaració sobre la pesca mediterrània que varen fer arribar al comissari de Pesca i Oceans de la Comissió Europea. En aquesta declaració es posen de manifest els aspectes següents. En primer lloc, la pesca és un pilar essencial de l'economia blava mediterrània, un sector que contribueix directament a la sobirania alimentària del nostre territori. Però aquest pilar s'està afeblint. En 15 anys hem perdut més del 50% de la flota i som a punt de caure per baix de la massa crítica que garanteix la continuïtat del sector. En segon lloc, la pesca d'arrossegament és el motor econòmic de moltes confraries i indústries. Sense aquest motor, la pesca mediterrània, tota ella, perd estructura i viabilitat. El tercer punt a destacar és que les nostres comunitats pesqueres tenen una identitat cultural i econòmica fortíssima, però avui aquesta identitat està amenaçada. Les actuacions polítiques europees, massa uniformes i poc adaptades a la realitat mediterrània, posen en risc la continuïtat del sector, els llocs de treball i el futur dels pobles costaners. Per això, tot i això, en la declaració, reclamem un canvi profund, començant per una evidència. No existeix una única Mediterrània ni una única flota. Necessitem polítiques flexibles, territorials i ajustades a la realitat de les pesqueres mixtes. Demanant també una revisió del Pla Multianual de Pesca del Marsal, el MAP. El sector ha fet grans esforços, reducció de dies de pesca, tancaments biològics, millores de selectivitat, ajustos tecnològics. Ara és imprescindible que aquestes mesures es reconeguin i que el reglament s'actualitzi. Reclamam més dies de pesca, l'eliminació de la doble regulació actual i l'ús d'avaluacions científiques actualitzades i adaptades a la realitat mediterrània. Hem d'avançar cap a metodologies que incorporin models ecosistèmics que entenguin la interacció entre espècies i el paper del canvi climàtic i també que qualsevol mesura tingui en compte l'impacte socioeconòmic real sobre la flota i les comunitats. També defensam un ús rigorós i coordinat del coneixement científic i recordem que els objectius de la política pesquera comuna
continuen essent vàlids. Sostenibilitat ambiental, econòmica i social, protecció de la pesca costanera i garantia d'un subministrament alimentari segur. Però aquests objectius, malauradament, no s'han assolit, perquè les mesures aplicades han prioritzat un únic eix, l'ambiental, sense equilibrar la resta. És urgent, reformar la PPC i adaptar-la a les especificitats mediterrànies, reclamant també revisar l'obligació de desembarcament, que la Mediterrània no està funcionant i només ha generat més burocràcia. La ciència ho diu clar. Per reduir captures d'immadurs cal apostar per la selectivitat i les vedes espai-temporals ben dissenyades. A més, exigim que la nova PPC incorpori mecanismes de suport financer reals per a la transició tecnològica i la descarbonització. No podem modernitzar el sector si la normativa impedeix renovar embarcacions o ajustar capacitats. Sense modernització, tampoc hi haurà relleu generacional. També hem de reconèixer que la Mediterrània és essencialment un espai de pesca costanera, jornades curtes, desembarcaments diaris, lligam directe amb el mercat locals i microempreses familiars. Aquesta és la realitat. Hem de superar la visió simplista, que divideix la pesca entre l'artesanal i l'industrial, i apostar per una categoria pròpia, la pesca costanera mediterrània amb necessitats específiques. Finalment, demanant revisar el funcionament del mercat, reforçar la transparència, evitar la competència deslleial dels productes de tercers països i garantir que les àrees marines protegides segueixin un enfocament basat en dades i en la convivència en la pesca i no en la prohibició generalitzada. El passat mes d'octubre varen decidir fer una passa més i la presidenta de les Illes Balears i presidenta de l'Euroregió va fer arribar a la presidenta de la Comissió Europea una carta en la qual se li demanava una actuació immediata i decidida per part de la seva institució. En la carta es fa incís en els sacrificis i esforços realitzats pel sector pesquer de l'Euroregió per aplicar el pla plurianual per a les pesqueres demersals del nord-oest de la Mediterrània i que no ens permet mantenir una activitat econòmica i laboral viable. Per això, insistim en que cal modificar el reglament que regula aquest pla. En aquestes reivindicacions ens avala una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea de l'any passat que estableix que la política pesquera comuna ha de garantir que les seves activitats pesqueres i aqüícoles siguin ambientalment sostenibles a llarg termini, alhora que proporcionin beneficis econòmics, socials i laborals i contribueixin a la seguretat alimentària. Aquesta interpretació jurídica hauria de servir per canviar la política pesquera actual de la Unió Europea i orientar una nova política pesquera comuna que compti amb els instruments sectorials adients destinats al desenvolupament pesquer. El sector necessita estabilitat, eines i confiança per poder planificar el futur. Ahir, en el Parlament de Catalunya, varen defensar aquesta mateixa línia. El futur del desenvolupament local participatiu i de la pesca marítima passa per garantir la sostenibilitat ambiental, econòmica i social, però també per preservar allò que fa únic el nostre sector, la identitat cultural, el patrimoni, el coneixement tradicional i la cohesió de les comunitats pesqueres mediterrànies. La trobada d'avui va justament en aquesta direcció. Volem un model de governança on les persones, les comunitats i els territoris estiguin en el centre de les decisions. Estic convençuda que les converses, els debats i les aportacions d'aquesta jornada contribuiran a donar passes endavant i a construir un futur més segur, més sostenible i més just per la pesca. Siguem treballant junts. Moltíssimes gràcies. No.
I demano ara que ens acompanyi a l'escenari Xavier Bernat Sans, és secretari general de l'Euroregió Pirineus Mediterrani. Fort aplaudiment també per ell. Gràcies. Intentaré ser curt. Primer, agrair l'ARCA perquè tota la feina que han fet aquestes jornades han sigut iniciativa seva i això també és una senyal que del terreny ve la veu de la necessitat que els governs suportem i recolzem aquesta iniciativa i també per la Generalitat per acollir-nos. Agrair també la presència de regions amigues espanyoles i també del govern central espanyol perquè aquí també és un símbol avui i us ho diré perquè avui és la trobada interministerial que es fa de tots els representants dels estats europeus amb la Comissió Europea en marc de la UPM, la Unió per la Mediterrània, i també excusar avui justament la regió Occitània perquè estan negociant amb el govern francès justament el recolzament d'aquest sector de la pesca. Estem en un moment clau, estem negociant no solament la política de pesca, sinó totes les polítiques europeus i en el marc del Pacte per la Mediterrània. No l'hem d'oblidar que la Mediterrània depèn ara de l'estratègia global de la Unió Europea en el marc de la Mediterrània. El pla d'acció, aquest pacte que posa la ciutadania, l'economia blava en el centre, també és un lloc on s'ha de fer lobbying, no únicament a nivell de la DG Mare, que veiem que el missatge a vegades ens costa arribar. Necessitem els estats, senyors i senyors de la Direcció General, secretari d'Estat espanyol, tant francesos, és el moment o mai de recolzar, de fer confiança a les regions i als gals per arribar a que la Comissió Europea entengui la nostra veu i canviï les polítiques. Critiquem el fet que la visió recentralitzadora de la política de cohesió ens fa por a nivell de la regió perquè perdem i els territoris perdem una mica la mà sobre el nostre futur, però ara justament necessitem que els estats ens ajudi, que la Comissió Europea ens escolti i sobretot a França i a Espanya i Itàlia, perquè aquí el futur de la pesca mediterrània es juga en els propers mesos. Us parlava del Pacte per la Mediterrània, es farà el pla d'acció en els propers mesos, com es farà l'avaluació de la política de pesca de l'Westmed. Doncs aquests 6 mesos són claus per fer lobbying, claus per tornar a anar a Brussel·les tots junts, tots plegats. Necessitem, senyors i senyores dels governs centrals, que ens ajudessin, com ho heu fet quan vam pujar a Brussel·les, però portar la veu no solament a la DG Mare, però també a la DG MENA i a la UPM, que també seran els nostres, esperem, aliats perquè canvia la visió dels territoris amb futurs, perquè no es pot imaginar una Unió Europea que no tingui en compte la Mediterrània, que és el mar nostrum i que és el futur d'Europa, es jugarà aquí, no únicament per la pesca, però tot amb els altres temes que ho sabem, les migracions, amb la política econòmica, les contaminacions, el canvi climàtic, tot això es jugarà en el sud i no en el nord, i Europa, Brussel·les l'ha d'entendre, i París i Madrid serem, esperem, els nostres aliats. En tot cas, bones jornades. D'aquesta jornada intentem anar tots plegats a Brussel·les i a les nostres capitals perquè continuem fent força i esperem un futur millor per als nostres pescadors i comunitats pesqueres. Moltes gràcies a tots. I a continuació, en tercer lloc, Itziar Segarra, subdirectora general de Pesca i Agricultura de la Generalitat de Catalunya. Endavant, quan vulguis. Bon dia a tots i totes. Avui és un plaer per mi que ens trobem, companys de la Mediterrània, de públics, privats, sector pesquer, grups d'acció local, aquí a Barcelona, a Catalunya. D'entrada, siguin benvinguts. Cooperar per transformar. Cooperar és el motor que impulsa l'acció de govern d'aquest departament i avui en parlarem de diferents exemples de cooperació. La cogestió pesquera impulsada a Catalunya, pionera a Europa i al món. Fa més de 8 anys que treballem plegats, administració, científics, ONGs i el sector pesquer, com no pot ser menys, mirant al passat, comprenent i aprenent dels errors també. Del passat, treballar pel present, però sempre pensant en el futur. Els grups d'acció local pesquer, un altre exemple de cooperació del territori, dels actors públics, privats del territori, que no només cooperen en cada un dels territoris per impulsar l'economia blava. Perdó, necessito una mica d'aigua.
per impulsar l'economia blava sostenible, sinó col·laboren entre ells, ja sigui a nivell de tota Catalunya i amb la Federació Catalana de Cofradies de Pescadors, però també amb altres territoris per aprendre, per innovar, per compartir experiències. I finalment, les regions del Mediterrani, els companys de camí a nivell espanyol i l'Euroregió, que hem treballat plegats en intentar cercar solucions per la nostra pesca, per fer comprendre allà a Europa, que som tots, i parlaven que Europa som tots, però sí a les institucions europees què som al Mediterrani i què necessitem per un futur de la pesca al Mediterrani. La directora de Balears ha fet un resum perfecte de la declaració que vam acordar conjuntament en l'Euroregió, que aprofitem el dia d'avui per fer extensiu a totes les regions del Mediterrani, no només el Mediterrani nord-occidental, que tenim un tema molt candent i molt d'actualitat com és el multianual plan, sinó tot el Mediterrani. És important, l'any 26 serà un any bàsic per les polítiques pesqueres europees. En primer lloc, la reforma de la política pesquera comuna, que fa molts anys que copsem, que no respon a les nostres realitats mediterrànies. I, òbviament, aquest desembre el multianual plan, però també la defensa dels fons europeus marítims i de la pesca. Ahir al Parlament defensàvem la necessitat d'aquest manteniment independent, però sobretot una dotació econòmica suficient pels reptes que tenim, i tenim molts. I no només econòmics, sinó també de filosofia. La Unió Europea ha d'entendre que si volem un futur per la pesca caldrà modernitzar la pesca, caldrà tenir unes condicions econòmiques i socials justes per afavorir el relleu, l'entrada de les dones, qualsevol adaptació al canvi climàtic que al Mediterrani ja l'estem vivint i l'estem veient i serà realment molt necessari innovar, modernitzar i canviar. L'altra qüestió que no volia perdre l'oportunitat de reclamar és el paper de les nostres cofradies de pescadors, que són un tret molt característic del Mediterrani català i d'altres regions, que han estat incompreses des d'Europa. Són vertebradors del sector pesquer, representants de l'economia social i juguen un paper clau, i avui que parlem en una jornada de GALP, en el territori. No s'entén una comunitat pesquera a Catalunya sense una cofradia de pescadors darrere. I reclamem que aquesta Comissió Europea, que normalment visualitza una pesca pensada en grans empreses o sectors exclusivament econòmics, contempli la vessant social i territorial del sector pesquer de la Mediterrània. I no entraré en més detall perquè després els oradors que seguiran ho faran millor que jo i amb més detall, però sí davant la publicació el dimarts de la proposta de la Comissió Europea d'assignació de possibilitats de pesca per la pesca d'arrossegament i el palangre de la Mediterrània, de demersals de la Mediterrània, traslladar que la incomprensió d'aquesta direcció general davant d'aquesta proposta, que no reconeix ni l'esforç fet pels pescadors tots aquests anys, que ha estat molt i molt ben fet, ni les evidències científiques que avalen una recuperació. S'està castigant, i permeti'm que ho traslladi des d'aquí, especialment a la GCA6 a Catalunya, els companys de València també, i a Sardenya, que no sé si tenim avui algun italià que també ho veurà, per algo que la pesca no té la culpa. I és la malaurada o el malaurat canvi de la distribució de les poblacions pesqueres per l'increment de la temperatura i el canvi climàtic. L'escamarlà ha desaparegut en determinades latituds més meridionals d'Europa, del Mediterrani, exclusivament per un tema de la temperatura, i precisament en aquelles ubicacions pesqueres com Catalunya o Sardenya, on encara en tenim i tenim una pesca estable, demostrada científicament, on encara la tenim,
com es pot avaluar, sembla que s'utilitza com s'ha utilitzat com un element per proposar una reducció del 65% de dies de pesca. I això, pels que no sou tan directes a la pesca, estem parlant d'una assignació de 9 dies de pesca per embarcació i any, que això, sincerament, és quasi un insult a la intel·ligència. Reclamem i exigim, i ho ha dit la directora, aquesta doble limitació de la gamba, que hem demostrat científicament la seva no adequació ambiental, està produint un efecte contrari a l'objectiu que perseguia, que era limitar l'esforç pesquer, al redirigir l'esforç de les embarcacions que anaven a gamba, al no tenir quota, cap a costera, generant un impacte més que normalment afecta especialment a la flota d'arrossegament més petita. I això se li ha demostrat a la Comissió Europea, però és que a banda aquesta mesura està generant un impacte econòmic. És la pesquera més rendible del sector i quan estem reduint dies hem de permetre que els pescadors almenys li treguin el màxim profit a aquells dies de pesca. Al limitar-nos la gamba estem igualment així. Però finalment, i el més greu al meu entendre, és el social. S'ha convertit, teníem un model de pesca al Mediterrani, almenys a Catalunya, que és el que jo conec més, que era social, havia un equilibri entre flotes més petites, flotes més grosses, els treballadors i les microempreses pesqueres eren més o menys similars i ara hem convertit a pescadors de primera i pescadors de segona simplement perquè l'any que es va utilitzar de referència havies anat o no havies anat a la gamba. I això està produint una fuita de marineria d'unes barques a una altra amb el dret lícit de guanyar-se millor la vida. I el que reclamem és, ja hem fet els deures, tenim la selectivitat de 50 implementada, tenim els 1.000 metres de protecció, tenim la talla de la gamba, tenim vedes biològiques, tenim portes voladores, deixi'ns pescar allò que més rendiment treu i menys recursos treu. I sense més, jo acabo desitjant una mar mediterrània amb pescadors i pescadores. Gràcies. No es pot dir